farinet d'arròs de milla automàtic, línia d'embalatge de segellat d'ompliment de salsa de marisc d'espècies. La màquina d'ompliment de pistons servo totalment automàtica adopta capacitat d'ompliment de servocontrol, precisió precisa i ajust còmode. Aplicable a tot tipus de salses, begudes amb fruites, etc. És un equip d'ompliment ideal per a indústries alimentàries, químiques diàries, farmacèutiques, pesticides i altres. Màquina de segellat servo rentable, per a l'ús de segellat líquid, fàcil de netejar i l'equip és impermeable.